El català és la llengua vehicular de l'ensenyament. I això ha de recuperar una part, com a tal concepte, en general, d'aplicació a tot el sistema educatiu, ha de recuperar to, perquè això era un principi legalment teòric establert, però que s'ha anat, diguem-ne, esfilagarsant, s'ha anat, sent víctima d'una certa, no sé si relaxament, o d'una certa tolerància, d'una certa dificultat del conjunt del sistema, jo diria del sistema social, no només del polític, en tot cas també de l'administració educativa, per sostenir aquest to del català com a llengua vehicular. Però, per tant, s'ha de fer un esforç perquè això sigui així. S'ha de fer, és a dir, ha de quedar clar que el nou decret ho explicita amb tota rotunditat i amb tota contundència i amb tota cordialitat, però en tot cas d'una manera molt clara. Junt amb això, però no el mateix que això, tret afegit, una altra dada i un altre principi i un altre objectiu i un altre mecanisme, immersió lingüística. Immersió lingüística no s'està fent a Catalunya, no confonguem. És a dir, aquí hi ha hagut un temps en què s'ha tendit a pensar que llengua vehicular i immersió lingüística era el mateix. I això, en fi, no sóc jo segurament més indicat per dir-ho, està molt ben explicat per tota classe d'experts, inclòs el Joaquim Arenas fa uns dies amb una carta, els mitjans de comunicació ho feia amb tota claredat, però són alguna cosa és diferent i d'un objectiu i d'un contingut molt precís. Com ho definiria vostè, immersió? L'immersió lingüística és l'esforç, és el mètode pedagògic que s'ha de posar en peu amb un absolut rigor, professionalitat i garantia per que sigui aplicat en uns determinats entorns. Bàsicament allà on la immensa majoria dels nois i noies no tenen contacte natural amb la llengua catalana, del seu entorn social i familiar, i que, per tant, d'acord amb les famílies, quasi diríem que, tal com va ser al principi, a demanda, amb absoluta conformitat d'aquestes famílies, s'aplica un mètode que en l'escola, mentre i tant duren especialment els cicles, el cicle d'educació infantil i el primer cicle de primària, diguem-ne, tota la vida acadèmica, tota, absolutament, és en català, amb els aprenentatges addicionals que calgui d'altres llengües, però en tot cas, i no només és les classes en general, sinó que també és la vida, els usos del conjunt de les activitats, del menjador, del pati, dels esports, etc. I que això es vetlla específicament que sigui així. Seria, en teoria, el que estaria passant ara. No, això no és el que està passant. I això no és llengua vehicular. Llengua vehicular és que, en general, que lo normal és que el català sigui la llengua de l'escola. Però això no té cap exigència afegida respecte al que passa al pati, ni del que passa mentre juguen a futbol, ni del que passa si un professor fa una determinada hora pel seu compte usar una altra llengua, que sí que és el que passa. De manera que, diguem, de distingir bé els dos conceptes. Els dos conceptes s'han de defensar. El primer, que és més important, el de llengua vehicular, si voleu, és més important perquè garanteix que el conjunt del sistema sigui efectivament en català, que tingui el català com a pilar. I la segon, que és una decisió més tècnica, però també molt important, que és que amb una determinada, en fi, i molt abundant ubicació del país, fa falta afegir en aquest català com a llengua vehicular un esforç suplementari, addicional, d'inversió.